Rosella, baixa, que et vull parlar. Sóc valent, sóc valent, sóc valent. Ja t'has decidit? Sí. No. Sí, t'ho dic. No. Que sí, que t'ho dic. Vale. Molt bé, espero doncs. Rosella, jo t'estiraria els cabells. Com? No, que tu i jo podríem jugar per xistir amb unes fitxes. Ovidi, per l'amor de Déu. Vale, t'ho dic. Allà vaig, eh? Vale. Rosella, tu ets una noia molt maca i molt simpàtica. Ja en tinc prou d'això, Ovidi. Ja et vaig avisar que si no t'espavilaves, prendria mesures. Doncs mira, ja les he pres. Avui mateix vaig a avisar al poble que estic buscant marit. Molt bé, doncs ara em desmai. Només em faltava això. Vull fer el favor d'aixecar-te. Tens raó, Rosella. No vull perdre't, així que aquesta vegada serà la definitiva. Allà vaig, eh? Rosella, vols casar-te? Senyora, vaig fer el dinar? Colombina, ara que ja s'ha decidit. Però senyora! Soc capitana Multabarra i suposo que el meu nom em fa justícia. Fa 3 anys que no puja cap vaixell. Em marejo molt i no suporto estar a llocs tan petits. L'aigua del mar em posa la pell fatal. I no suporta tota aquella gent cridanera i aquell pudor de peix, ex. Vaig d'un lloc a un altre explicant històries, fent veure que són meves i així podré anar a les cases de la gent més important, explicar-los 4 mentides que els agradarà sentir i així portaré una vida ben còmoda. M'estriparé les robes. Un nòfrag no té per què anar fet un desastre, oi? Carai. Però el que sí puc fer és fer com si acabés de sortir de l'aigua. Però, silenci! Arriba de gent. El meu pla ha funcionat. Quina sort que he tingut. Em sembla que la senyoreta Rosella em salvarà el meu futur incert. Qui ets? No ets d'aquí, oi? Ah, on sóc? Estic fent memòria del que m'ha passat. Portes la roba mullada. Clar, m'he despertat a la platja. Sóc capitana Multabarra, el capitano més valent del món. Valent? Això és el que necessita la meva senyora. Anava amb el meu vaixell, trencant les ones, perfumant la brisa. Quan de sobte ens han atacat uns pirates. El vaixell s'ha enfonsat, però jo m'he salvat. Ai, que bé. Sí, però els pirates m'han agafat. No! I jo he lluitat contra ells i com que m'han vist que era el millor de tots i que era molt valent i molt fort, m'he fet el seu cap. Però ens han atacat un poc gegant. No! I jo l'he cuinat a la gallega. Que bo. I per celebrar-ho hem fet una gran festa. Me gustan muy bien. Però hem ballat tant que hem fet un forat al vaixell i també s'ha enfonsat. Quin gasto de vaixell. Però jo he cridat a les meves amigues les sirenes. Que simpàtiques. Que cantaven tant que m'ha donat mal de cap. Ja ho tenen, això. Així que m'he posat al lloc d'una balena i amb el seu moviment pausat m'he quedat adormit fins que he arribat aquí. Escolta, capitana, vine aquesta tarda a la casa de la meva senyora, Rosella, que busca marit i tu pots ser un bon candidat. No tindràs problema en trobar la casa. És la més bonica i gran de tot el poble. Així ho faré. El meu pla ha funcionat.
Molt bé. 1553... 1554... 1500... Pantaló! Ah! Un moment, capsigrany! Ai, bonica meva, que et penses que t'havies perdut? Apa, torna amb les teves germanetes. Ja pots entrar. Pantalone, ja tinc la solució al teu problema. Rosella, la noia més rica del poble, està buscant marit. Daniel, vaig a proposar-li ara mateix matrimoni. Un moment, no tan de pressa. Què passa? Primer haurà de passar unes proves. No farà falta, no. No farà falta, segur que quan em vegi, amb el meu xan, caurà rendida als meus peus. Sí, però és que és condició indispensable. Bueno, vale, i quines són les proves? I quines són les proves? La primera és una de valentia. Ah, clar, com que l'Ovidi és tan gallineta que fuig de la Rosella com un llop, com un conifus del llop, i la segona prova? La segona és una prova de sensibilitat. Ah, aquesta segur que se'm dona el senyal. Perquè soc molt sensible als canvis d'estació. Ja saps que quan es posa a ploure em fan mal els genolls. Crec que es refereix a un altre tipus de sensibilitat. Suposo que haurà de ser romàntic, dir coses boniques... Max, quin rotllo! La tercera? La tercera prova és d'humor. Tinc uns quants acudits que li faran riure. Bueno, vinga, anem? Vol que li porti la bossa, senyor? Apropa't i no ho expliques. Ah, sóc un covard. Si segueixo així, perdré la meva estimada. Ah, Rosella, ets tan bonica. Tan perfecta, que al teu costat em sento un ratolí. Què dic un ratolí? Em sento la puça d'un ratolí. No, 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 no. L'àcar de la puça d'un ratolí. He d'agafar més confiança en mi mateix, però és que no sé què em passa. He fet cursos de tot. Risoteràpia, psicodrama, ioga... He fet dejuni, cura de la son i m'he llegit uns quants llibres, com Ser valiente 30 dies, Ser valiente es fácil si sabes cómo, Encuentra tu guerrero interior, las 10 claves para superar el miedito, i res, no funciona res. Quan la tinc a prop, em tremolen les cames i em suen les mans i la boca se'm queda tan seca com si hagués menjat un polvoró. Pomprol. Rosella, tingues paciència, em faré fort per tu. Però com podria fer-ho? Avui vindran tots els pretendents i si algú em passa la prova, em quedaré sense la meva estimada. Ah, ja ho tinc! Si em disfresso com ho fan els còmics, em podré fer passar per un altre i així, com si fes una obra de teatre, podré dir les coses que jo mateix no m'atreviria a dir mai. Rosella, estimada, vinga a guanyar-me el teu cor. Així quedaré com un senyor. Molt ben fet, senyor. Qui és l'últim? Nosaltres acabem d'arribar i som els primers. Ah, doncs jo sóc el següent, doncs. Quasi saben si trigarà molt. Nosaltres no portem gaire esperant. Un moment. Tu també ets un pretendent? Sí. Doncs et reto un duel. Potser no hi ha per tant, no? Tira les teves armes. Bombes fètides, tiratxines, escopinades... No. Tinc una idea millor. Duel de raperos. En això, el meu amo no el guanyes, que té sang del Bronx a les venes. Això ja ho veu. Arlequino, tu fas les bases. Coracer, què fas tu per aquí? Et penses que això serà molt després d'arribar? M'has vist cara de pasmat? Doncs ara et quedaràs bocabadat. Millor que amb aquesta cara de presumit et quedis dins del llit, perquè jo lluitaré fins a la mort i la Rosella serà el meu amor. Oh, yeah! Molt bé, ara em toca a mi.
Mira, pantalones, a mi no facis riure, que a mi encara queda molt per viure. Tu ja deus tenir 200 o 300 anys. Ves a jugar al domino si vols tenir més guanys. Al costat meu no tens res a pelar. Deixa'm a mi que faci i ves a casa a plorar. Oh yeah! És bo! Molt bo, de veritat, eh? Tu tampoc has estat gens malament. És bo, eh? Molt bo! Tu tampoc has estat gens malament. Qui és l'últim? Tu també ets un pretendent? Sí. Doncs et reto un duel. Com? Mira, farem un duel de rap. Començo jo i després... Senyors, la Rosella ens està esperant. Estic nerviosa, Colomina. Avui vindran els meus pretendents i n'hauré d'escollir un. Crec que m'he equivocat amb tot això. I si el guanyador de les proves no el vull veure ni en pintura. M'hi hauré de casar igualment. Sóc una dona de paraula. Segur que vindran homes que valdran la pena. No que em l'oblidi. Ai, l'oblidi. Què deu estar fent ara? Vinga, no pensem això. Anem a arreglar-nos per l'ocasió que els pretendents estan a punt d'arribar. No cal que us digui el que ens estem jugant aquí. El millor de tots es quedarà amb mi i ens estimarem per sempre i tot el meu serà seu. Doncs comencem, comencem! D'acord, Pantalone, començarem per tu. Prova de valentia! Vale. Sabem que l'Ovidi era un gallineta i cada vegada que s'apropava i cada vegada que tu venies i s'anava corrents, pues tinc una cosa que farà que això no em passi mai. Tatxan! Amb aquesta corda ens lligarem per sempre i no em passarà això. No sé si és el que esperava sentir. Seria una mica incòmode per fer les classes de ball. Segona prova! Sensibilitat! Sabent que les flors del teu jardí són les teves preferides... Té, te les he arrencat expressament per tu. Les meves flors són una espècie molt rara que em va portar per a l'Índia. No entenc les dones, tu. Vinga, a veure si com a mínim em fas riure. Prova d'humor! Vale, això era un xino, un gitano i un... Prou, Pantalone, ja he sentit prou disparats. No has superat la prova. Mi cachis. Ara és el moment del capità Montalbana. Prova de valentia! Quin ensurt, Colombina. Us explicaré com sóc de valent i acabo de viure dos naufragis. M'he fet amic d'un pop gegant i he cuinat a la paella a una balena. He sentit com em cantaven uns pirates i he arribat a aquesta platja pujat a les espatlles d'una sirena. Jo recordava aquesta història una mica diferent. Una història ben estranya. Prova de sensibilitat! Colombina, no hi posis tant d'èmfasi, sisplau. Perdona. Rosella, ets tan bonica, que gairebé em superes a mi en la bellesa. Si tu vols, tindré la sort de casar-te amb aquest que et parla. Pensa que a mi les dones se'm rifen, així que ja et pots sentir molt afortunada que m'hagi fixat en tu. Ens ha quedat clar de qui estimes més tu. Prova d'humor! Si em tornes a cridar a l'orella, tindrem una conversa de Colombina. Doncs una cosa molt divertida és veure com la gent es queda bocabadada amb les coses que explico. Em fa molta gràcia veure com la gent se'n passa les històries que se'm van passant pel cap. Sense anar més lluny, l'altre dia li vaig explicar una trola a la Colombina
I la molt innocent feia una cara... Quin riure. Up, em sembla que he parlat massa, oi? Sí, capitano! Ai, que tonto. No cal que digui que no has superat la prova, oi? Bé, ara és el torn del foraster. Com et dius? Senyor Cigrol. Ben curiós. Molt bé, senyor Cigró. Comenci la prova de valentia. D'acord, Rosella. Jo sé que un dels teus somnis és tenir unes perles que només es fan les ostres menjadits del mar de molt de lluny, que està rodejat de monstres i feres. Doncs té, les he recollit especialment per tu. Ui, prova de sensibilitat. També me n'he enterat que volies fer una escola pels nens i nenes del poble. Et puc dir que ja està construïda. Porta el teu nom i demà pots començar les classes. No m'ho puc creure. Sembla que em coneguis tot de tota la vida. Prova de... Us explicaré com n'era jo de tímid abans. Jo abans era tan tímid, que abans de parlar amb algú m'havia de donar bufetades per espavilar-me, així. Era tan tímid que quan se m'apropava una noia que m'agradés, em començaven a tremolar les cames, així. I la tremolor pujava a la cintura i seguia pujant els braços fins al cap. No sé què dir, realment ha superat la prova. Doncs casem-nos, ho he dit! Sí, sí, he fet una promesa, però és que... Què et passa, Rosella? És que jo... Digues! És que jo estimo l'Ovidi. L'estimo en tots els seus efectes. Ell és el que més m'entén. Ha estat sempre amb... Ha estat a mi sempre. I ara no li puc fer això. Rosella, sóc jo! Uau. Ets tu, Ovidi? Tu has fet tot això per mi? I m'has demanat que ens casem. Ho has fet! Crec que m'he de deixar el bigoti, si no vull tornar-ho a espatllar. Arlequino, i qui vol obligar que no fas un petó a mi? Clar que sí, Arlequino. El petó a l'Arlequino, i el capità i el pantalón i el fan. Te vas així. Te vas com una mica així. Te vas així. Sí, sí, la meitat. Vas que es va dir o no? Vinga. Bueno, jo hauria d'anar tirant ja. Se m'ha girat la feina. I bueno, moltes coses. Espereu, nois. Primer farem un bon sopar de celebració. I vull que ens quedeu amb vosaltres. De debò vols que ens quedem? Sí, clar que sí. Doncs clar que sí. Després us diré el que m'ha costat tot i ho pagarem a mitges. Mitges? Crec que m'acaba d'agafar un mal de cap ara mateix. Que és una broma, Pantalone. Ah, ai, més mal. Anem a dintre. Vinga, anem a dins. Hem de celebrar moltes coses. Fins.